Deixeu-me aquí als comentaris, sisplau, quin actor us agradaria que interpretés a l'Snape en comptes d'en Papa S. i Edu i si esteu d'acord amb les propostes que us he fet jo. Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè una de les decisions més polèmiques que hem tingut últimament sobre el món màgic de Harry Potter és que en Papa S. i Edu interpretarà l'Snape. Com ja us he dit en els meus vídeos anteriors, crec que en Papa S. i Edu no és un mal actor i que pot arribar a fer d'un bon Snape. Tot i així, no hi ha absolutament cap característica d'aquest actor que ens digui que és el nostre professor a l'escola de Hogwarts. Llavors, no. Avui us porto unes quantes alternatives que crec que poden ser molt millor opció per interpretar aquest personatge. Comencem amb una mica de context, i és que l'Snape als llibres se'l descriu com a pàl·lid, prim, alt, amb el nas ganxut, el cabell llis greixós, de color negre i una mirada penetrant. A més, és un personatge que ens dona aquesta aura com molt ambigua, dura, fosca. La cosa està en que per aquest personatge no es tracta només d'un físic, sinó que ja tenim en la imatge col·lectiva de tothom com és aquest personatge, quin físic té i quins atributs té. I crec que quan es fa un reboot hi hauria d'haver aquest respecte cap a la base emocional i visual del que ja tenim. Llavors, pot semblar molt típic i tòpic, però jo crec que el meu Snape ideal seria l'Adam Driver. Per què? Doncs perquè físicament no és guapo, que l'Snape no ha de ser guapo, en Papa S. i Edu és. És alt, és prim, té uns atributs físics molt similars i té com aquest aire així torturat que trobo que encaixa a la perfecció amb el que seria l'Snape. I la veritat és que ja l'hem vist actuar en altres pel·lícules amb aquesta lluita interna que té allà dins, no? Aquesta ràbia, aquest dolor. Llavors crec que podria abordar aquest personatge que no sé per què no li han ofert. Llavors us porto ara mateix unes quantes opcions, deixant a l'Adam Driver a part, que crec que podrien encaixar superbé per interpretar, doncs, el nostre professor més odiat i preferit a la vegada de Hogwarts. El primer de tot és en George McKay, que crec doncs, que té aquest rostre ossut, aquesta mirada intensa i pot transmetre molta tensió i molta amargura. L'opció número 2 seria en Jamie Bell, que té doncs, aquest caràcter trist, aquest rostre expressiu. Crec que podria encaixar superbé amb l'Snape per oferir-nos un personatge bastant complex. Vale, aquesta opció, la veritat és que trobo que quedaria superbé i em va bastanta gràcia, perquè quan hi he pensat he dit buah, ja ha sortit a la saga de Harry Potter i és en Harry Melling. Trobo que té un aire a Snape que no hi ha cap altre actor que el tingui. Totes les seves característiques físiques, no? Aquest rostre pàl·lid, així xupadet, amb el cabell també així una mica llarguet, a mi m'hi recorda. A més, té com un rostre trist, també com torturat. Trobo que quedaria perfecte i a més és un actor amb un talent brutal. Crec que ha sigut de les millors coses que ha sortit de la saga original. Trobo que tots aquests actors que us he acabat de proposar tenen doncs, una energia molt similar a l'Snape que ja coneixem, a l'Snape que hauríem de tenir, i crec que en Papa S. i Edu no s'acaba d'ajustar a això. Llavors totes aquestes propostes em semblarien molt millors per poder donar vida a aquest personatge a la nova sèrie de Harry Potter. Deixeu-me aquí als comentaris, sisplau, quin actor us agradaria que interpretés a l'Snape en comptes d'en Papa S. i Edu i si esteu d'acord amb les propostes que us he fet jo. Ens veiem a la propera i malifeta feta! Adéu, adéu!